Tinc el gran plaer de presentar Pilar Rahola, encara que Pilar no necessita presentació. Jo crec que ja està prou presentada, però de totes formes recordar una mica de currículum. Ella és doctora en Filologia Hispànica i Catalana per la Universitat de Barcelona, directora de la Fundació Acta fins al 93, Premi Josep Casanova en Periodisme del 91, del 93 al 2000 fou diputada del Parlament per Esquerra Republicana, Premi Samuel Hadas, atorgat per l'Ambaixada d'Espanya a Israel, Premi Daniel Pearl de l'ADL, de l'Anti-Defamation League, per el seu còdig ètic periodístic i la seva lluita en contra de l'antisemitisme el 2010, el Premi Maurice Abraham Human Rights Award, que està donat per les Nacions Unides, el Human Rights Watch, i el Premi Àngel Pulido. Si continuo la llista de premis i de condecoracions que té la Pilar, a les 10 sortim d'aquí, així és que li passaré ràpidament la paraula i després tindrem el torn de preguntes. Moltes gràcies. Bona tarda. Aviso primer que hi haurà una hora en la que me l'hauré d'anar perquè el Cuní, si ha aconseguit tornar de Nova York, m'estarà esperant a la tele i si no ha arribat també hi hauré de ser. Per tant, jo tinc com a màxim a 7:15 ja he d'estar a la porta. Ho dic que cap a 20, 25. Per tant, intentaré parlar menys del que potser hauria parlat perquè tinguin possibilitat de fer torn de preguntes. També en favor del nostre traductor intentaré parlar a poc, però no hi ha cap garantia. Començo bé, però després m'embalo i es complica. La veritat és que quan em van plantejar de fer aquesta conferència o aquesta xerrada, vaig tenir la impressió que faria una cosa que he fet moltes vegades i que per tant repetiria conceptes i que molt probablement una part substancial del públic que m'escoltés o ja m'hauria escoltat en aquest tema o ja m'hauria llegit en diverses ocasions i que per tant no en seria gens original. Jo tinc sempre una certa obsessió perquè la reflexió que faig sobre la realitat sempre aporta conceptes nous, entre altres coses perquè la realitat és dinàmica i entens que el pensament també ha de ser dinàmic com ho és la realitat. Tanmateix en aquest tema és complicat, de manera que també demanaré disculpes perquè molt probablement seré tòpica, repetiré, si més no, les idees en les que jo crec. No vol dir que siguin les certes, però són les que he anat elaborant, tant meves com de molta altra gent que estem en aquesta complicitat de lluita contra aquesta xacra des del meu punt de vista tan important. Per tant, si ja ho heu sentit, ho sento, no haver-me portat, diguem-ne, perquè hi ha molta originalitat. Pel que fa a la reflexió i al fons de l'anàlisi no en podré tenir. Em demanaven que fes una cosa tan petita com explicar les arrels i els motius de l'antisemitisme a Europa. És a dir, és com explicar el món, no és fàcil. Per tant, també hauré de demanar disculpes per la generalització i segurament d'alguna manera el simplisme perquè he de fer una mirada ràpida. Jo basaria l'antisemitisme a Europa, que al capdavall és el que finalment acaba quallant en un pensament molt majoritari en el nostre territori, hi ha una part substancial d'Europa i a Catalunya, per exemple, i a Barcelona en particular de manera molt clara, però també a Madrid, a Sevilla, també a París, també a Roma, en algunes zones de manera Londres de manera molt virulenta, etc. Què passa? Per què? Com és possible que un llegat històric de la rellevància del llegat patrimonial jueu, és a dir, el llegat cultural, el llegat valòric, és a dir, Europa no s'explica sense el llegat jueu, Europa no s'explica sense els jueus europeus que l'han conformat al llarg dels segles. Tot el pensament de la modernitat té a veure amb els jueus, tots els avanços en els valors, per exemple, fonamentals i en els drets i en les lluites per la llibertat i per la llibertat de l'individu tenen a veure amb les aportacions jueves. Arreu on hi ha hagut una causa que tenia a veure amb l'avançar de la civilització hi ha hagut un pensador jueu. I per tant, en conseqüència, Europa és també i sobretot la seva ànima jueva. Però Europa és el lloc del món en el qual van destruir aquesta ànima jueva. De manera que, sorprenentment, estem en un continent que no s'explica sense els jueus, però tampoc s'explica sense l'odi als jueus. Cosa que és tan contradictòria com probablement suïcida i així estem.
Alguna vegada he explicat una mena, no és ni acudit, una mena de relat, però que ajuda molt, que és molt significatiu. I per explicar fins a quin punt aquest llegat que jo explico és tan sòlid i tan important. Diu que és un senyor que puja a una muntanya, parla amb algú i quan baixa diu la veritat és la llei, i aquest senyor es diu Moisès. Al cap d'un temps en ve un altre i diu perdoni, la veritat és l'amor, es diu Jesús. Després en ve un altre una mica més endavant i diu la veritat és el dubte i és Spinoza. Després en ve un altre i diu la veritat és la butxaca, es diu Marx. Un altre diu home, la veritat està una mica més a baix, es diu Freud. Finalment arriba un altre i diu la veritat és relativa, es diu Einstein. Això, simplificant-ho molt, té a veure amb el profund llegat. Som el que som també, no només, però també per l'enorme espai d'ànima jueva que tenim a l'interior del nostre còrtex, en l'ADN de la identitat europea. I començant pel més fonamental, que són el codi de civilització moderna, que són els 10 manaments. Alguna vegada també he dit, i m'agrada dir-ho perquè crec que és una idea que cal repetir-la, que si desaparegués tot en el que creiem i quedéssim penjats un grup de persones en una illa, només tenint a les mans els 10 manaments podríem tornar a fundar la civilització moderna, perquè el no mataràs funda la civilització moderna, i el respectaràs al pare i a la mare, i el respectaràs al proïsme, etc. També la funda el Codi Civil Romà i la Carta de Drets Humans i probablement la Il·lustració. I amb això ja faríem, no ens caldrien gaires textos més. Per tant, si Europa és això, és possible, podem explicar Àsia sense els jueus, podem explicar moltes coses sense els jueus, però no podem explicar Europa. I no podem explicar Alemanya sense els jueus alemanys, i no podem explicar França sense els jueus francesos. I sense cap mena de dubtes no podem explicar res del que ha passat en aquest territori tan conflictiu i complex com és l'estat espanyol sense la immensa aportació dels jueus. De fet, quan alguna vegada he sentit algun espanyol pata negra d'aquests molt convençuts que menyspreaven els jueus, i els deia, però escolta, si no hi ha ningú més espanyol que un jueu que ha estat 500 anys perdut per Turquia o perdut per Marroc o pel Iemen recordant un idioma que fa 500 anys va perdre. Per tant, què m'esteu parlant? Com podeu menysprear-los? Bé, aleshores per què? Si els jueus han estat sempre, al llarg de la història, els que d'alguna manera han aportat coneixement, ciència, avanç, i a més és un llegat que fonamentalment és cívic, perquè aquesta gran aportació jueva al patrimoni col·lectiu no és religiosa. El codi, els 10 manaments tenen, òbviament, una component religiosa, tot té una component religiosa, però fonamentalment estem parlant de pensadors, i estem parlant de científics, i estem parlant de grans inventors, estem parlant de la gent que fa que el motor de la societat avanci i tiri cap endavant. Si això és així, si al llarg dels diferents moments de la història i en els diferents països que conformen aquest vell continent, els jueus han estat tan importants, i cada vegada que se'ls ha perseguit o se'ls ha massacrat, aquella societat ha perdut. Posem, per exemple, no cal dir tot en Catalunya, la gran sinagoga de Barcelona, la més gran d'Europa, els pensadors que hi havia aquí, els debats dialèctics que es produïen, no cal dir a Girona, i tants altres, no cal dir a Toledo, tants altres llocs. Tot això de sobte ho llences a les escombraries, t'empitjores com a societat, et podreixes molt més i tanmateix estàs feliç d'haver-ho fet. I durant segles i segles ho mantens. Per què? Òbviament la meva reflexió és de butxaca, és a dir, és d'haver-hi pensat durant molts anys, d'haver llegit molt, d'haver-ne anat desenvolupant idees, però jo estic molt oberta a anar-ho ampliant tot això, perquè a vegades el més difícil d'explicar la història és un prejudici. La famosa frase d'Einstein, és més fàcil trencar un àtom que un prejudici. També és més difícil explicar-lo, Doncs bé, com és possible que aquest poble, que ha aportat tant a la història d'Europa i globalment a la història de la humanitat, i només cal el famós llistat dels Premis Nobel i etc., el tant per cent de població al món i el tant per cent de Premis Nobel que representen, o el mateix cas d'Israel, un petitíssim país, 7 milions de persones, 60 anys en guerres, un tant per cent molt elevat del seu PIB en defensa, i ens donen Premis Nobel. I 50 anys de petroli no ens n'ha donat cap. Bé, sí, a l'Arafat, deu ser una altra cosa, però crec que no era tecnològic aquest. I li van donar el mateix premi, per cert que li van donar a un tal Kissinger i a un tal, com es diu, aquell que, ara me'n recordo, el que saludava Hitler amb un paraigües, l'anglès, el Chamberlain. Bé, doncs té a veure des del meu punt de vista en tres processos
que cadascun dels quals és predominant en un moment de la història i en algun moment alguns d'ells són paral·lels. El primer gran procés de demonització del poble jueu neix d'ell mateix, que és el cristianisme. El fill del cos central, diguem-ne, religiós i, per tant, d'alguna manera cultural d'un moment determinat de la història, creix i necessita matar el pare dràsticament per, d'alguna manera, passar a formar part del pensament majoritari de la societat. El cristianisme, des del principi dels temps, neix matant el pare, però el mata, a més, no només simbòlicament, sinó que decideix convertir la mort del pare en un autèntic dogma de fe. Tots nosaltres ens hem educat en setmanes santes on hi havia autes de fe on es mataven jueus. I el meu pare sempre m'explicava que ell de petit anaven amb una carraca a matar jueus, que era una cosa que feia soroll. Vull dir que no estem parlant de 4 generacions ni de 3 segles, estem parlant de les generacions que encara cohabiten amb nosaltres. Jo no tinc memòria de matar mai jueus, però el meu pare té memòria a la seva infància. O la meva àvia sempre deia: ets més dolent que un rabí. I la meva àvia no sabia que era un rabí, però el pobre rabí rabia. A vegades era més dolent i a vegades era més lleig, depenia, sempre era terrible. El primer llegat, per tant, crec que no descobriré res, és el cristianisme, que crea un gran cos, un gran paradigma filosòfic i també dogmàtic d'odi al poble jueu a través del concepte més terrible de tots en religió, que és la mort de Déu. És a dir, si és el poble deicida, si ha comès el pitjor dels delictes, que és matar el fill de Déu, ja no té cabuda enlloc. Això esdevé al llarg dels temps, no només en un dogma terrible que justifica tota mena de persecucions, matances, repressions i etc., sinó que també és la gran excusa per la guerra econòmica de quedar-se patrimonis, de quedar-se riqueses, etc. Cada vegada que el reietó de torn necessitava fer alguna mena de purga per distreure el personal, hi havia els jueus allà, en els quals se'ls perseguia, se'ls ficava en el gueto, se'ls hi posava estrelles de David o el que calgués, però a les nits se'ls anava a buscar perquè eren els millors metges o els millors filòsofs, etc. Sempre aquesta dualitat. Això és més important del que sembla perquè no es pot explicar Auschwitz sense el cristianisme. És a dir, Europa no pot arribar al punt final, a l'estació final d'Auschwitz, si prèviament no ha fet un llarg procés durant segles i segles i segles de creació d'un corpus mental contrari als jueus. El jueu és l'altre, és el diferent, és el malvat, és l'opac, és el fosc. És el que no forma part de nosaltres, encara que sigui més francès que ningú, més català que ningú, més grec que ningú, més el que vulgueu. Sempre té l'estigma de la diferència. Probablement també perquè, a part dels molts motius pels quals tot el cos del cristianisme, perquè no oblideu que parlo de cristianisme i no de catolicisme, perquè, per exemple, Luther, que és el gran reformador del cristianisme, és antisemita. És a dir, és que no hi ha ni un sol dels importants que canvien a Europa que, en canvi, no siguin antisemites. El cas, per exemple, de Voltaire és brutal. Jo sempre cito a Voltaire perquè dic, home, Voltaire és la il·lustració, és el tipus que diu Déu a casa, no? Sí, però és antisemita. Com també segurament devia ser misògin, en aquest sentit no toca avui, però dones i jueus, pel que fa a l'estigma de segles, han anat junts moltes vegades. És aquest cos mental que va creant la idea d'un poble malvat, deicida, i dins del deicida hi cap tot, del sospitós de tot, i per tant susceptible de ser perseguit o de ser criminalitzat cada vegada que hi havia algun tipus de problema o que calia fer alguna decisió, el que ha anat portant-nos cap a la idea que el jueu era estrany i diferent. D'alguna manera, aquella frase tan bonica que va escriure algú, el nom del qual ara em sap greu no recordo, que va dir, primer ens van dir no podeu viure entre nosaltres si no us convertiu, després ens van dir no podeu viure entre nosaltres i després ens van dir no podeu viure. I aquest, desgraciada i tràgicament, és el procés que s'ha anat produint. Però no n'hi hauria prou amb el cristianisme. És a dir, és evident que el cristianisme ha estat letal i terrible per justificar, com deia, la creació d'aquest paradigma europeu global que ho tacava tot. Protestants, ortodoxos, catòlics, era igual, russos, polacs, espanyols, italians, no importava, hi havia un substrat, era un pensament col·lectiu que tenia a veure amb aquella gent. És l'acudit famós d'un anunci polac, hi ha 2 polacs que veuen un anunci que diu
el govern prohibirà les bicicletes i els jueus, i un li diu a l'altre, i per què les bicicletes? Ningú posa en qüestió que als jueus se'ls pugui prohibir qualsevol cosa. Però a banda d'això, perquè no vull allargar-me i per tant ho vull fer bé, hi ha en paral·lel, no cal dir, tot un procés que té a veure amb una lluita econòmica. Els jueus, per la seva pròpia tipologia de poble estigmatitzat i de poble assenyalat i ficat al gueto, perquè no sé si cal recordar-ho aquí, però els jueus no vivien al gueto, se'ls hi va posar, perquè clar, moltes vegades donen la impressió que és una mena de gent que li agrada viure tancada i a les fosques. No, perdonin, a molts pobles, diguem-ne, de Catalunya, Cadaqués, per exemple, quan entres al Call, la rodoneta aquella és on hi havia la porta on es tancaven els jueus de nit perquè no podien sortir, i etc. Aquest corpus, que és més important del que sembla i que fins a Joan XXIII, amb el nostre Aetate famós, no hi ha un mea culpa i un dir prou, tot i així alguns no ho han après. El ruc aquest del Mel Gibson continuava dient que això no era així, no? I encara n'hi ha tants i tants. Però el fet és que l'Església, com a mínim l'Església catòlica, jo crec que més la catòlica que la protestant, ha arribat un moment en el qual ha fet un cert mea culpa de la seva culpa pel que feia l'estigma contra el poble jueu. Però van haver de morir molts perquè arribéssim a aquest punt. I sempre també s'ha fet una mica amb la boca petita. En qualsevol cas, de fet, per exemple, permeti'm que ara és una cosa que no té molt a veure amb el que diem, però a mi sempre m'ha semblat molt curiós la poca preocupació de l'Església Catòlica pel que feia a Betlem o Natzaret. És curiós. Els preocupa Roma, però Betlem o Natzaret, no els veig allò cridant pels carrers dient què està passant. Cada vegada hi ha menys catòlics, cada vegada estan més assetjats, cada vegada tenen més problemes i tanmateix jo no recordo que, per exemple, el papa de Roma, quan hi va haver l'assalt del temple de Belém, digués gran cosa, és al revés. Més de 100 persones armades van ocupar un temple sagrat importantíssim i simbòlic del món catòlic, dels més importants del món, i les notícies a casa nostra era l'exèrcit assetja un temple sagrat catòlic. No eren els 150 tipus armats fins a les dents que estaven a dintre. Això ja forma part també del tema del periodisme. Deixem el cristianisme a una banda, però recordem-lo sempre, està en l'ADN, està aquí. És a dir, ha format part de nosaltres, l'hem mamat de petits, hem après a estimar un Déu i a odiar un poble que l'havia matat. Hem après a pensar que era bo, però hi havia gent molt dolenta que no coneixíem, amb la que no havíem parlat mai, que no la teníem a prop, que era com una encarnació de l'ogre, del dimoni, però que tanmateix era perversa per ser. I en el moment en què aquest estigma es crea, és la mare de molts més. És a dir, si tu has après de petit a pensar que els jueus són sospitosos per naturalesa, encara que quan siguis gran desenvolupis un pensament, per exemple, racionalista i deixis de creure en Déu, pots continuar pensant que els jueus són dolents per naturalesa. Ho aplicaràs a una altra cosa. Potser no han matat a Déu, però maten nens palestins. I les coses no són molt diferents a vegades. Fixeu-vos que els jueus de l'edat mitjana bevien la sang dels nens cristians i els jueus de l'edat moderna maten els nens palestins. Sempre són jueus dolents i nens. Mai pel mig no hi ha cap altra cosa ni cap altra complexitat. En això se li afegeix, deia, el desenvolupament econòmic que en alguns moments de la història d'Europa ha significat també grans persecucions i grans matances amb l'excusa, perquè de sobte carregar-se un col·lectiu humà que per la seva idiosincràsia de col·lectiu que s'ajudava ell mateix, per l'instint de supervivència, que teixia, ara està molt de moda el concepte de network, de xarxa social, de crear xarxa. Això ho van inventar els jueus fa 4.000 anys i probablement especialment ho van inventar fa 2.000 anys quan van començar a tenir problemes. O sigui, el network és un invent jueu, però segurament ni l'han verbalitzat. Però per què arreu on han estat sempre, d'alguna manera, una part substancial d'ells han triomfat? Per aquest network, per aquesta capacitat d'ajuntar-se, ajudar-se, de crear complicitats, perquè el món era molt agressiu. I perquè, a més, és un miracle que hagin sobreviscut, sense haver desaparegut com a poble. Però aquí cal afegir, a més, per entendre, si més no, el que passa ja no a Europa globalment en el passat, sinó molt específicament en el nostre moment present i a casa nostra, i ha tingut molt a veure després, a banda del cristianisme i de les ideologies d'extrema dreta que s'han alimentat de l'estigma cristià, òbviament molt importants en algun moment de la història, el feixisme, el nazisme, que no és teològic, però sí que és
veu de totes les mites antisemites, és a dir, Goebbels no s'explica sense els protocols del Savi de Sion, i probablement cap dels dos s'expliquen, ni l'organa russa ni el Goebbels s'expliquen sense els autes de fe. És a dir, tot està sumat i tot està perfectament enganxat, tot es multiplica, no suma, es multiplica. Aquí cal afegir un fenomen nou al llarg del segle XX, que és el fenomen de les grans ideologies de canvi històric, allò que podríem dir globalment les ideologies d'esquerres. És a dir, tenim cristianisme i les seves diverses variants, totes elles profundament antisemites al llarg de molts segles, culpables de les primeres, és a dir, probablement tot comença amb l'expulsió dels reis catòlics. Jo, cada vegada que sento que la reina Isabel era una reina meravellosa, penso que li diguin als jueus, no? Els jueus i els àrabs, tots aquells, els musulmans, vaja, que va expulsar i va expoliar vilment. Tenim el cristianisme, tenim les guerres econòmiques, tenim tot el discurs que es va quallant del pensament més extrem de les dretes més salvatges i més dures, que desemboquen, no cal dir, en la terrible tragèdia del nazisme, però després del nazisme i després d'Auschwitz, quan Europa ha matat, ha assassinat 3/4 parts de la població jueva d'Europa, 3/4 parts vam assassinar. O sigui, nosaltres, els europeus, no podem mirar a la cara de ningú i dir-li assassí, perquè som els campions. I quan diem 3/4 parts del poble jueu, estem parlant de pobles sencers d'Hongria, de Polònia, de Grècia, pobles que tenien 500 anys d'història, que tenien tota la seva estratificació, la seva memòria, la seva identitat, els seus metges, professors, poetes, i els nazis van arribar fins i tot a arrencar les làpides dels cementiris perquè no hi hagués ni record de qui van passar per la terra. Això és el que va fer Europa en un moment determinat. Caldria pensar que després d'aquest horror, després de la bogeria de segles de cristianisme antisemita i després de la bogeria d'un discurs feixista que desemboca en una matança planificada i industrial de tot un poble, la gent que lluita per les llibertats i pels drets humans seria la més sensible al poble jueu. Parlem ara i aterrem en l'esquerra. O un militant d'extrema dreta que un militant d'extrema esquerra. Es troben en el mateix odi, es troben en el mateix discurs, llegeixen els mateixos textos, utilitzen els mateixos mites i desenvolupen la mateixa mentida respecte als jueus. I aquest és un fenomen realment terrible, perquè a banda dels vasos comunicants que ens representa, només cal repassar, repassin vostès algunes webs d'extrema dreta i si no miren a dalt no sabran si és una web nazi o és una web revolucionària, quan parlen d'aquest tema. Com deia abans, els mateixos tòpics. Per què? Què li va passar a l'esquerra que de sobte va desenvolupar lentament? Al principi no era així, però després va anar desenvolupant un discurs fins al punt que jo goso dir sense cap mena de manies que avui en dia a la nostra societat el primer creador d'antisemitisme justament són els progressistes. I per què? Perquè l'extrema dreta està absolutament desprestigiada i ningú que surti en nom d'aquesta ideologia té cap capacitat d'influir en la societat, perquè el cristianisme també en molts sentits ha quedat relegat a un aspecte determinat, més aviat íntim i ja no és un problema en aquest sentit, però en canvi no cal dir que la immensa majoria dels pensadors d'esquerres tenen prestigi, tenen capacitat d'influència, com no pot ser altrament, i per tant tenen capacitat de crear estigmes i de crear també pensaments, corrents de pensament. La meva explicació del perquè de tot el fenomen de l'esquerra té a veure també en 3 punts que diré ràpid, perquè suposo que les preguntes s'amuntegaran. El primer té a veure amb la història i també la farem molt de pressa. És un fet real que la Unió Soviètica, que seria d'alguna manera el paradigma a través del qual escenificaríem, simbolitzaríem tot el pensament de l'esquerra més tradicional, en un moment determinat juga a favor d'Israel, i en certa mesura això cal agrair-li històricament, sobretot perquè pensa que tots aquells russos, jueus, de quibuts i que són socialistes la majoria i tal, acabaran, diguem-ne, sent un eix, diguem-ne, de contrapoder dels propis russos a la zona. Això no surt així, la història ara seria llarga, i en un moment determinat de la història en la qual Israel comença a caminar per una altra via, el primer creador d'odi anti-israelí, però que aquí es barreja també l'odi antijueu, és sense cap mena de dubtes la Unió Soviètica com a tal i els satèl·lits soviètics. És a dir, per dir-ho resumit, quan jo llegia algun pamflet contra Israel a la universitat,
eren pamflets del Partit Comunista. I això no va ser quan jo tenia fa 1000 anys, 18 anys. Això va ser fins al final, fins pràcticament al final. De fet, encara a hores d'ara, alguns sectors de l'esquerra més irredenta encara manté alguns estigmes molt terribles i molt tenebrosos plenament vigents. Durant molts anys, des dels inicis de l'existència de l'Estat d'Israel fins avui en dia, es va creant un corpus ideològic que converteix el poble jueu en el culpable de la creació d'un estat malvat, opressor dels pobles, enemic de les llibertats dels pobles, imperialista, ho té tot, i amic dels pitjors amics de tots, que són els americans. És a dir, en el discurs més tòpic de l'esquerra menys elaborada, fixeu-vos que Israel ho junta tot. Té una societat liberal i individualista, per tant, concepte tenebrós, és amiga dels americans, que és un altre concepte tenebrós, aquest, imagineu-vos, si tu et poses les ulleres de mirar el món amb l'antiamericanisme, tot canvia de color, lògicament. A Israel també. I a més, com que estratègicament li interessa tenir una relació política i militar, sobretot amb alguns països àrabs de la zona, Israel esdevé el problema a batre. I a partir d'aquí es crea un discurs que durant anys i anys i anys a les universitats d'Europa, en els cossos periodístics més compromesos, a les entitats, a les ONGs, utilitza la idea, convençuts probablement molts d'ells, que Israel és l'enemic dels pobles oprimits del món. Per tant, per dir-ho en plata, l'amic del socialisme seria els Assad de Síria i l'enemic del socialisme seria l'amic d'Amèrica, que és Israel. Aquest és el primer element pel qual res és sorprenent. Quan avui en dia hi ha algú que et diu que Israel és el pitjor del pitjor, home, no pots obviar com a mínim, encara que pensi lliurement només faltaria, però no pots obviar de cap manera que en el corrent ideològic de l'esquerra hi ha hagut durant molts anys una matxacada permanent respecte a aquesta idea que Israel era un país que probablement el que hauríem de fer és que no hagués existit mai. També he de dir, i aquesta cosa també m'agrada dir-la, que hi ha determinada esquerra que mai ha estat amiga de la llibertat, perquè tot i que l'ha utilitzada molt i ha brandat molt aquesta bandera, ha defensat dictadors ferotges i només cal recordar que la gent de la meva generació ens deien que no llegeixem Solzhenitsyn perquè era un enviat de la CIA, pobre tipus ficat en un gulag intentant cridar al món la seva dissort. I en canvi era... Per tant, això ve de lluny i no és... Però hi ha més coses, no n'hi hauria prou. Jo crec també que té a veure amb que els jueus com a col·lectiu i els israelis molt en particular, i sentint-ho molt, aquí no ho diferencio, perquè allò que a mi em venen moltes vegades... Jo no soc antisemita, jo soc antisionista, baixin-se, escolti'm, a pastar fang. Què vol dir que vostè és antisionista? Al darrere de l'estigma contra Israel hi ha l'estigma contra el jueu. És a dir, de la mateixa manera que el jueu és el poble pari al món, Israel és la nació pari a la ONU, i la prova són més de 100 resolucions en contra d'ella que ha patit al llarg dels anys, quan no en conec cap en contra d'Aràbia Saudita, que és una democràcia de nassos. Doncs, què passa també? Passa que alguns dels valors més importants de l'esquerra més tradicional xoquen directament amb la concepció, des de l'inici dels temps, que té el jueu de la seva relació amb el món. El jueu és per naturalesa individualista, per molt que també és molt col·lectiu i molt social, però fonamentalment aprèn a decidir per ell sol, aprèn a sobreviure, aprèn a resistir. És un poble que es tuteja amb Déu. Fixeu-vos que hem anat perdent en les religions monoteistes. El judaïsme es tuteja amb Déu, té dret a preguntar-se. I la dona té un paper que podríem discutir-lo en alguns aspectes, però no em queixaré. El cristianisme ja és dogmàtic, el tuteja no. I l'islamisme ja ni en parlem, que ja és revelat. Aquest ja no pots ni bufar-lo. I la dona, òbviament, ha anat perdent pel camí considerable. La dona i el sexe, que seria tota una altra conferència també, perquè també l'estigma... I després, i un altre element també interessant, la idea de la vida. En el judaïsme la vida és fonamental, és clau. En el cristianisme això es desvia cap a la idea de la mort. Passem per aquí, però l'important és anar a viure. El meu marit té una tieta monja de clausura que només entrar en el convent es va acabar la tomba i va anar a resar cada dia a la tomba. És una cultura de mort. I no cal dir que hi ha l'islam en el qual la mort és perceptiva, passem del no mataràs al matar depèn. També en aquest sentit hem anat perdent. Però si juntem tota una corrent ideològica sustentada per un gran imperi que va ser l'imperi soviètic, per tant vol dir molts milions de papers,
moltes milions de declaracions, molts milers de persones rebent permanentment la idea que Israel és el pitjor del pitjor i que els pobles oprimits són els que lluiten contra ell. I no oblidem que moltes de les esquerres europees van donar suport a autèntics assassins, els vàndals que anaven allò posant bombes en avions, etc. No oblidem que fins fa un dia i mig, no dos, un dia i mig, Gaddafi formava part de la Internacional Socialista. I fa un dia només també formava part a l'Assad de Síria. Ara no, ara ja s'han oblidat d'això. Fa un dia, no fa 10, no, un dia fa de tot això. I el Mubarak no cal dir. En fi, i la darrera cosa que volia dir és a tot això se li junta una idea que des del meu punt de vista és molt perversa però que ha quallat molt entre molts joves amb molt bones intencions que d'alguna manera s'ha convertit en un tema molt recurrent al món universitari, que és la idea de la solidaritat. S'ha aconseguit crear la idea que l'única causa que hi ha al món és la causa palestina, que els israelians són perversos per naturalesa, per tant són sospitosos de tot, i que els palestins són bons per naturalesa. Jo no diré aquí ni enlloc que Israel no té cap culpa, que ho ha fet tot bé. No, Israel ha comès al llarg de la seva història moltes vegades molts errors. Però sí que és un fet evident que la possibilitat de la pau no ha estat mai a Jerusalem. Ni tan sols ha estat tampoc a Ramallah. Des del meu punt de vista ha estat a Teheran, o ha estat a Riad, o ha estat a Damasc, i per tant si no internacionalitzes el conflicte no entens res. Doncs aquest concepte de solidaritat ha estat tan pervers que ens trobem amb joves i amb moltes persones, i també amb d'altres que no són tan joves, que són capaços d'entendre i fins i tot aplaudir organitzacions totalitàries que arriben a segrestar els cervells dels seus propis fills per convertir-los en autèntics militants de l'odi i eventualment fins i tot en assassins, i això es justifica només perquè van contra Israel. Jo m'he trobat en coses en aquest sentit terribles, m'he barallat amb periodistes que em justificaven autèntiques barbaritats i que sempre els acabo dient, doncs escolten, si Hamas és tan fantàstic, jo de tu me n'aniria unes vacances amb aquesta minifaldilla que portes justament i a dir les coses tan lliures que vols dir, a veure què passa. Una vegada vaig escriure d'una d'aquestes periodistes, una que li agrada molt anar al Líban, vaig escriure: ostres, és que és fantàstic, perquè quan veu un capellà té urticària, però quan veu un imant té un orgasme. En fi, què li passa a l'esquerra? És a dir, jo puc entendre que hi ha determinats corrents d'opinió que diguin: miri, escolti'm, aquesta entrada de l'exèrcit a Gaza a mi no m'ha agradat gens, però acte seguit em digui: però Hamas és una organització assassina. Escolti'm, volen una república islàmica totalitària, casen nenes de 10 anys. Els nens estan hipotecant generacions senceres per la pau. Això és treballar per la pau? Alguna vegada en provocació els hi he dit: treballen més per la pau i pel futur dels palestins Israel que els propis palestins. En tot cas, la major part de les vegades han tingut uns líders nefastos i que els segresten i que segresten la seva pròpia causa. Si tenim, doncs, per acabar, perquè jo crec que les preguntes ho ampliarem i vull que tinguin temps vostès, si juntem l'ADN cristià, la maldat terrible que ha representat, perquè ha estat destructiva de vides, de memòria, d'identitat, jo crec que va destruir Europa, del feixisme i del nazisme, i tota la corrent d'esquerres que tampoc n'ha estat favorable i que a més ho barregen tot i ho compliquen tot, tenim finalment el fet terrible que tants milers d'anys després el jueu continua portant l'estrella de David simbòlica en el braç. La portada sempre, la portada a la vella Sefarat, la portada a la França del Dreyfus, la portada a l'Àustria on l'alcalde de Viena guanyava les eleccions per un discurs antisemita, l'han portat a Rússia, l'ha portat a Polònia, arreu, i el continua portant ara a les universitats de Londres, de París, de Barcelona, de Madrid i en alguns diaris, etc. He de dir, per acabar, perquè també vull ser optimista, que aquest és un corrent que estem frenant, jo m'hi poso amb tota la humilitat entre molts altres, considerablement, perquè també quan a la gent li comences a explicar les coses amb una mica de detall, descobreixes dues coses. Una, que molts dels que opinen no en tenen ni idea i per tant repeteixen l'estigma, és el mateix que abans. El jueu era dolent i no el coneixia, la meva àvia ets dolenta com un rabí i no sabia el que era un rabí. Doncs mira, Israel és molt dolenta, però escolti'm, vostè sap alguna cosa?
Acabo amb aquesta anècdota, si em permeteu, que significa una mica això. Perquè, a més, a tot això cal dir que l'antisemitisme europeu té a veure amb la ignorància, com ha estat sempre al llarg de la història. Sempre la ignorància ha creat l'estigma i l'estigma ha creat la mentida, o tot va barrejat. És a dir, tothom parla d'Israel i molt pocs en tenen alguna idea. Amb el domini també, jo vull dir, és una cosa que es diu molt poc, amb el domini que té el petroli, el petrodòlar, en alguns consells d'administració d'algunes grans corrents d'opinió. Perquè, escolti'm, darrere d'alguna universitat que demana el boicot a Israel, potser hi ha hagut una arribada de diners d'uns quants milers de milions d'algun país del petrodòlar. Aquestes cosetes no les recordem mai, res és casual. Hi ha alguna cosa més bèstia que boicotejar la universitat? La cultura? I es demanen aquestes coses, universitats importants. Però rasquin al darrere que hi ha. La meva amiga, i ho dic amb tot l'honor, Wafa Sultan, a qui vaig tenir l'honor de conèixer als Estats Units, en una conversa en la qual jo li vaig dir que com era possible el que estava passant, com era possible que no denunciéssim la brutalitat dels règims totalitaris islàmics contra la dona, com era possible que ella hagués d'estar amagada com una rata als Estats Units quan era una dona fantàstica, una psiquiatra siriana amb un cap extraordinari, que és important que estigués al seu propi país. Ella em va dir, hi ha un proverbi àrab que diu si em necessites et posseeixo, necessitem el petroli i ens posseeixen. I aquesta frase va ser fulminant. Però no tot és així. Molta gent pensa lliurement, i no pas perquè ningú li pagui, no cal dir, que Israel és el súmmum de tots els mals. I ara l'anècdota que volia explicar-los al final. Una vegada en un viatge d'Argentina, de Buenos Aires a Tucumán, vaig pujar a l'avió i portava el llibre que el meu amic Joan Baptista Culla acabava de publicar en aquell moment, Israel entre la tragèdia i el somni, em sembla que es titula, ho dic de memòria, i el portava òbviament en català. Un senyor important, amb forta generositat humana, que es va sentar al meu costat, jo vaig cometre l'enorme error de dir-li buenos días, que és una cosa que no has de dir mai en un avió si et falten unes quantes hores de vol, perquè imagineu-vos el que representa. A mi em passa, jo quan agafo un avió cap a Argentina o cap a Xile i algú al costat em diu hombre, que bien Pilar Rahola, ja m'han fotut. Però aquest sortosament era un vol d'una hora. I el senyor va sentir que jo parlava castellà, per llegir un llibre en un idioma que no entenia gaire, no sabia si era italiana, i va veure la paraula Israel, un idioma rar, i devia tenir ganes de parlar. I em diu en un moment determinat, italiana, i jo li vaig dir, no, catalana, este és un idioma, tal, li explico, li foto el rotllo. I l'home em diu, judía. A veure, aquesta és una pregunta més estranya aquí, potser perquè n'hi ha menys, però a Argentina, que hi ha una comunitat jueva molt important, és una pregunta més raonable. I jo vaig pensar, dóna-li dues informacions en una. I li vaig dir, no, periodista. Direu, home, hi ha jueus periodistes, no? No, però jo sabia el que em feia. Va pensar, no és jueva i és periodista, anti-israelí. I va funcionar. Immediatament va començar a dir-me, estos judíos, esto Israel, no sé què. I vaig pensar, té una mala sort aquest bon home, ha tingut una punteria. I me'l quedo mirant amb tota la seva generositat i li dic, ¿usted a qué se dedica? Soy tratante de ganado. Digo, pero también es experto en política internacional. Digo, no. Digo, ¿cómo que no? ¿Usted sabe quién es el malo de un conflicto que hace 60 años que dura? Con más precisión de lo que lo sé yo, que hace 30 años que lo estudio. Felicidades. ¿Sabe algo de los hutus y los tutsis? A Tucumán, un retratant de bestiar. Fa un cert temps, la meva fornera, que només llegeix en lectures i a l'Ola, el senyor que m'arregla el cotxe, el meu dentista, qui vulguis. Tothom al món sap què passa a Israel i què passa amb els palestins, i qui és el bo i qui és el dolent, quan és un conflicte dels més complexos i més imbrincats que hi ha a la història de la humanitat, o a la història recent de la humanitat. Per tant, ignorància, sobreexposició, Israel té la lupa permanent i cada moviment, i a més la té només cap a una banda, un costat de la banda pot fer el que vulgui, les barbaritats més supremes, matar dissidents, empresonar, ensinistrar nens, tenir homenatjats als familiars dels suïcides. Recordeu que Hamas va fer diputada aquella mare que havia enviat 4 fills al suïcidi i la van ensenyant com una glòria nacional. Pot fer tot això
i és immune i l'esquerra mai no els criticarà. Per tant, si em permeteu, això de l'antisemitisme a Europa és molt vell, és molt profund, està molt imbrincat en el còrtex europeu i d'alguna manera els europeus hem après a ser europeus també sabent que hi ha un poble profundament europeu al que cal sospitar d'ell i tal vegada fins i tot menysprear i odiar. Això és tan profund que és molt, molt difícil de combatre. I aquí us ho deixo i, sisplau, les preguntes. Moltes gràcies, Pilar. Com sempre, brillant, interessant. Pilar té que marxar d'aquí màxim 20 minuts. 25. 25. Però 25, quan surti d'aquí, volada. S'aixecarà i sortirà com un petard. O sigui que les preguntes, sisplau, molt concises i breus i comença el torn. Bona tarda. S'ha parlat molt aquí del cristianisme. Voldria saber quina cohabitació va haver-hi entre el nazisme i la religió protestant i catòlica en Alemanya. Si va haver-hi uns punts d'encontre o desencontre i si el nazisme va copiar alguna cosa del cristianisme. Es parla d'una religió política del nazisme, com presentar Hitler com un messies, com substituir la Bíblia per Mein Kampf. Sí. És real, això? Jo no sé si sóc la persona per respondre't una cosa que és més d'especialista, però sí que és un fet que, tot i que el nazisme és ateu, és a dir, el totalitarisme pot tenir Déu o negar-lo, és a dir, el totalitarisme islamista és teocràtic, és teocràtic i nihilista alhora, com tot totalitarisme, la qual cosa és una contradicció. El nazisme no, però en canvi agafa tota la component, tot el corpus mental del dogma de fe religiós. Jo diria que més aviat més protestant que catòlic, però és igual. I òbviament, com a bon discurs totalitari, té un messies, té un dogma de fe, té un odi a la cultura. O sigui, no oblidem allò, la Kristallnacht, i no oblidem tota la cremada de llibres, etc. És el mort a la intel·ligència del Milan Astray aquí, vull dir que tampoc no n'hem d'anar tan lluny. En aquest sentit sí que hi ha una apropiació, perquè al capdavall els mecanismes mentals de l'ésser humà no són tan diferents. I si tu t'has conformat mentalment a través d'un concepte religiós, qualsevol ideologia que el vulgui substituir agafa aquest mateix camí. Per altra banda, he de dir que a Alemanya, com és ben sabut, hi va haver molta gent que va ajudar els jueus de tota mena i molta gent que els va trair també de tota mena. En aquest sentit, jo diria que les organitzacions catòliques o protestants oficials no es van moure. Ara, que després hi havia gent que van ajudar, evidentment. Però el que sí que és un fet és que tota la propaganda nazi es basa en les moltes propagandes prèvies que hi ha sobre els jueus, que aterren totes en el cos bàsic antisemita, que és el cristià, i que es va desenvolupant després al llarg del temps. D'alguna manera és el tema de Dreyfus, és a dir, i és el Theodor Herzl, un vienès, un austríac pràcticament assimilat, amb molt poca consciència de judaïsme, un bon vivant, ben situat, que l'envien per una revisteta a París a cobrir què està passant amb un tal Dreyfus, i quan arriba allà, que arriba a la cuna de la cultura, imagina't el París de les llums, es troba que el Paul Valéry està demanant que saquegin les botigues dels jueus i no entén res, i diu no té solució. O sigui, si al París de les llums i als poetes i a les universitats s'està fent la barbaritat, perquè l'afer Dreyfus, sabreu, suposo molt bé vosaltres, no només va ser tot el que li va passar amb ell, el capità de l'exèrcit francès, va ser tota la que va acompanyar cremades de botigues, manifestacions, boicots universitaris, tot això va tenir la seva, és que ja no ho recordem. Doncs, home, és quan Herzl diu, això no té remei, cal un estat. Vull dir que l'antisemitisme és soci fundador d'Europa, de l'Europa moderna. És el que deia abans amb molta tristor, no? Europa no s'explica sense els jueus, però tampoc no s'explica sense l'odi als jueus.
Sí, hola, bona tarda. Ja que abans ha nombrat Isabel la Catòlica, jo volia saber per vostè quina influència ha tingut o té, o encara té, el rei d'Espanya a l'antisemitisme a Europa i aquí a Espanya. Anul·lem la pregunta? I hate you. No soc periodista. I hate you. I know. Uau. A veure, jo crec que el rei d'Espanya ha fet coses, des del meu punt de vista, ja no parlo del tema econòmic o del seu amor pels elefants ni coses d'aquestes. Des de la perspectiva estrictament d'un cap d'estat, que teòricament ha de defensar els interessos o ha de ser la marca, la imatge d'un estat, ha fet coses molt terribles en la seva relació amb alguns països àrabs, que té a veure amb connexions econòmiques pures i dures. Pures, és a dir, aquí hi ha un negoci molt important i el senyor estava ben situat. Però li posaré l'exemple més bèstia. L'emblema màxim de la monarquia espanyola, dels Borbons espanyols, és una cosa que es diu el Toisón de Oro. El Toisón de Oro és l'emblema cristià més important de la història. El Toisón de Oro li va donar al rei Juan Carlos, el rei d'Aràbia Saudita, que et pot enviar a la mort per portar una Bíblia. Extraordinari. És a dir, et donen l'emblema més important del catolicisme, no el cristianisme, el catolicisme, amb un tipus que si portes una creu t'empresona, que prohibeixen als catòlics comprar, els cristians de qualsevol mena, els jueus ja no cal dir, comprar per patrimoni, obrir una església, celebrar les seves festes, llegir en públic cap text sagrat, portar un símbol religiós, tot, i li dona el toisó d'or. Home, jo crec que la relació del rei de la monarquia espanyola amb els països àrabs, per bé que sobretot ha estat una relació econòmica, i per tant d'interès econòmic, també ha ajudat d'alguna manera a crear un estigma molt clar de rebuig a Israel. No oblidem que Israel va trigar molt en poder tenir un ambaixador a Espanya. Vull dir que tradicionalment a Espanya, per molts motius, diguem-ne que era més proàrab. Ara, també he de dir que en l'opinió pública ha influït poc això. De fet, probablement perquè la major part dels seus negocis són tan opacs que tampoc no ens n'assabentem gaire. Però si no és perquè cau quan mata elefants no acabem de saber-ho. Però és evident que la relació és una relació, des del meu punt de vista, perversa, que no té a veure amb els interessos valòrics, ni amb els valors, ni amb la democràcia, ni amb res, sinó estrictament en qüestions de tipus molt més espuri. Ara, influir en la societat, si aquest home ja no influeix en res, està al caduc total. Alguna pregunta més? Sí, hola. Sí, ok. Con todo lo que explicabas sobre lo que es esta especie de inconsciente colectivo europeo completamente, me gustó mucho el gesto, completamente plagado de conceptos antisemitas y de muchas cosas completamente irracionales, ¿no? Esto en el contexto de la enfermedad degenerativa de la izquierda de hoy, ¿no? Y de la gente de mi edad, etcétera. Hace 15 años la izquierda, incluso extrema izquierda que conocía, no era así. Las cosas han cambiado muy duramente. Y mi pregunta es, dentro de un contexto mental, porque es completamente mental e irracional en sí, tú con toda tu experiencia en las confrontaciones, conversaciones, etcétera, ¿cuál es la forma la más eficaz que has encontrado para confrontarles con sus propias contradicciones, para romper el machaque para obligarles a qüestionar-se? Molt bé. Bueno, suposo que m'has entès bé en català, no? Jo matisaria, jo no crec que sigui un procés de fa 15 anys. Jo crec que és veritat que va haver un moment en la història, sobretot de l'esquerra espanyola, de fascinació amb els quibuts i de sobte tots se n'anaven corrents a Israel a viure en un quibuts i tal i qual. Hi ha més mite que veritat amb això, però una mica és cert. Però de tota manera el corrent ideològic de demonització d'Israel ve d'aquí molt abans. I per altra banda no oblidem que eren organitzacions d'esquerres les que donaven suport al Setembre Negro i donaven suport a tota aquesta mena de gentussa. I els textos, diguem-ne, que defensaven accions violentes a Europa molt sovint eren de grups d'extrema esquerra.
Vull dir que les connexions han estat molt antigues. És més, la major part dels líders àrabs eren tots socialitzants o socialistes. De fet, aquest és un tema molt interessant que tampoc toca avui. Jo toco una mica en el llibre sobre l'islam, de la República Islàmica, però és interessant dir-ho. Una part del fenomen del creixement dels germans musulmans d'Egipte, quan se'n van d'Egipte i se'n van de Síria perquè són perseguits i venen a Europa, és perquè com que l'Europa occidental lluita contra el comunisme, els acull com a refugiats polítics. Ells són islamistes i volen carregar-se la democràcia, però Europa ni se n'entera, de moment li preocupa el comunisme. I per tant és per això que es fan tan forts a Suïssa, es fan tan forts a Luxemburg, a Irlanda. Tot el que passa ara no és un casual, ve de molta història. I ve que els grans líders, els que no maten a Egipte o no maten a Síria, per què? Perquè tota aquesta banda era la banda de l'altra banda del taló d'acer. És a dir, clar, a mi quan em diuen alguns dels que han llegit poc, els americans tenen la culpa del que passa a Orient Mitjà. Tonto! Els americans són els últims que han arribat. Primer hi ha els russos, els britànics, els francesos, de tot Déu. Però és que els europeus sempre tenim la gran avantatge de que fem un gran merder, ens n'anem de puntetes i llavors la culpa als yanquis. Però no, allà la puteta britànica és brutal a Orient Mitjà, la puteta russa és brutal a Orient Mitjà i els americans venen molt i molt tard. Que cometen el mateix error que cometem tots, que és minimitzar l'islamisme. Com el problema és el comunisme, escolta, que vinguin uns ayatoles i no sé què, els talibans, vinga, que ens ajudin a treure els russos. Mira. Però també vull recordar que determinada esquerra sempre ha estat molt cega. Jo recordo, no diré la persona perquè ja és morta, i en alguns aspectes li tenia molt carinyo, però un intel·lectual molt conegut d'aquest país i molt estimat, i molt progre i molt d'esquerres, se'n va anar a fer un homenatge al llibertador dels perses, un tal Khomeini, a París, quan estava exiliat. Clar, és el mateix que passa ara, Quants n'hi ha que diuen, la primavera àrab, que bé, aquests resistents de Síria. Escolti'm, el Bashar al-Assad és un criminal. Ara, aquests no són llibertadors, Aquests no són llibertadors. Mirin Líbia, mirin Tunis, mirin com acabarà Egipte, esperem que no es desmunti Jordània, que comença a tremolar, i mirin Síria, poca broma, Estem ben bé entre l'espasa i la paret. Tu em demanaves, feies una mica de Hasbara, com t'ho fas, no? Hi ha moltes maneres, un ja és una mica un gat vell, cada vegada més vell, sens dubte, i per tant aprèn una mica. Donaré un parell d'exemples. Me'n recordo que un dia en un debat a Panamà, amb una televisió, em van portar televisió que portava 2 dies dient que els israelis enverinaven els pous d'aigua dels nens palestins, el mite medieval pur, és a dir, agafat el cristianisme i posat en la política internacional actual. Pam, pam, allò... I tots els mites són semblants. Fixeu-vos que cada vegada que determinades persones parlen d'Israel o parlen dels jueus al món, substitueixen els banquers alemanys jueus que dominaven el món per els jueus de Wall Street que dominen la política americana a través de la qual dominen el món. I, òbviament, tots maten nens. Els nens sempre moren tots en mans de jueus. Doncs aquell dia me'n recordo que va venir un senyor, havien estat 2 dies dient barbaritats i llavors la comunitat jueva de Panamà va trucar en aquella televisió i va dir, escolti'm, tenim una amiga estrangera que la volem portar per contrastar les barbaritats que estan dient. I la televisió va acceptar. Però en lloc de portar-me a mi sola per parlar del tema, van portar a l'ambaixador de Palestina, que hi havia un ambaixador, i a un expert en política internacional, que a més havia estat ambaixador de Panamà al Líban, em sembla. I se m'assenten al costat, no? I el primer que em diu aquell bon home és quina il·lusió vostè que ve de Barcelona i tal, amiga dels pobles, no sé què. Vostè i jo som col·legues, som germans, no? I jo li vaig respondre, jo no ho sé, no el conec. Dic, vostè està en contra de les ideologies totalitàries? Diu, clar. Dic, ja comencem bé. Està en contra que s'utilitzin persones com a bombes humanes? Depèn d'aquí, dic, ja no anem tan bé, ja no som amics. I a partir d'aquí em vaig estar tota l'estona dient jo no puc debatre amb vostè si vostè primer no em diu que està en contra del terrorisme palestí. I després parlarem d'Israel. Primer, basem-nos en això. El que has d'aconseguir d'alguna manera en un debat d'aquests és treure el focus sobre Israel, posa-la a l'altra banda. I és més, no el posis ni a Palestina, posa-la a l'islam. El problema del món és Israel, un païset de 7 milions de persones que lluita per sobreviure, que ens dona tecnologia, medicina, ciència i que intenta sortir-se.
rodejada d'exèrcits enemics per tot arreu, amb un exèrcit que forma part d'un partit totalitari, que és el Partit de Déu, Hezbollah, que ha ocupat tot un país i ha aconseguit ser més fort que l'exèrcit del Síria, amb un altre exèrcit a l'altra banda, que més viu entre la població, amb entrades d'armes permanents, amb mala opinió de tot el món sempre. Israel sempre és el dolent de tot. Aquest és el problema. El problema no és Iran, Iraq, Iemen, Aràbia Saudita, Cuba... És a dir, no són 1.400 milions de musulmans vivint en dictadures? A quin punt hem arribat de la història en la qual la gent pot creure que és més problema Israel que el fet que hi hagi milions de persones que aprenen a odiar Occident, aprenen a odiar la democràcia i pel camí, òbviament, odien els jueus? Quants d'ells acabaran sent fanàtics? Un 1%, són molts, 0,5%, continuen sent milions. I, en canvi, home, jo crec que jo t'aconsellaria, sense tampoc ser l'experta, jo l'únic que faig és portar-me per la intuïció i haver llegit una mica, que la majoria amb els que t'enfrontaràs no hauran llegit res, i per tant és fàcil. Jo acostumo a intentar dir, traiem el focus, posem el focus en el global, perquè és mentida, és a dir, allà no hi ha Palestina i Israel, allà interactua Iran, interactua Síria, interactua tot l'islamisme, interactua ara Egipte. Com pots dir que el problema està a Jerusalem, o a Tel Aviv, o a Ramallah fins i tot? Ara imagina que els palestins es tornessin tots lúcids i racionals i decidissin tirar endavant un procés de negociació. Ho permetria Iran? Ho permetria Síria? És que de què parlem? Ho permetria Hezbollah? Però vaja, ja segur que trobaràs la manera de sortir-te'n. No és tan complicada. Hi havia una pregunta allà dalt. Tens el micròfon? Aquí, comença. Vale, guai, s'escolta. Pilar, moltes gràcies per la conferència i felicitats. Jo, quan has dit que les pàgines, per exemple, d'extrema dreta i d'extrema esquerra comparteixen els mateixos texts, és verídic. És a dir, jo recordo un text que a mi em va impactar moltíssim, que el vaig llegir a la pàgina web rebellion.org, alternativa d'extrema esquerra, i el text es deia Goim Lel Talmud, on hi havia tot un tipus, una sèrie de cites falses, suposadament del Talmud, i fins i tot citava el Shulchan Aruch, etc. I aquest mateix text del mateix autor, Manuel Trillo, sortia publicat amb un fòrum d'extrema dreta del grup Stormfront. És a dir, el mateix text, exactament igual, era tot, el mateix autor, el mateix text. I la pregunta que jo em formulo, és a dir, a partir de que l'extrema esquerra, suposadament pro drets humans, suposadament a favor de l'emancipació dels pobles, etc., és capaç de divulgar a les seves webs la mateixa propaganda que l'extrema dreta, això com es pot respondre? És a dir, què s'hi pot fer davant d'això? Desemmascarant-los. Deixem molt clar que són enemics de la llibertat. És a dir, jo he arribat a un punt en què, escolti'm, a mi quan em ve un senyor i em diu visca Pinochet, per mi és el meu enemic, però quan em diu visca Stalin també. És a dir, el que no pot ser és que durant molt de temps a Europa s'hagi enviat a l'infern els dictadors d'extrema dreta i no els dictadors d'extrema esquerra. Això no pot ser, perquè han estat culpables de milers d'assassinats, culpables de situacions socials totalitàries brutals, amb gent que ha patit i pateix encara molt. I en canvi això semblava que havíem de passar-hi de puntetes. Per tant, per exemple, jo que vaig sovint a Argentina, una de les vegades que estava a Argentina hi va haver una manifestació d'un grup d'extrema esquerra que es diu Quebracho, que el deveu conèixer alguns si algú és argentí, amb banderes d'Iran, que lapiden dones. Clar, em vaig posar les botes als micròfons argentins, com pots imaginar-te, els hi vaig dir de tot. És a dir, és que jo ja arriba un moment que amb un tipus d'aquests no penso debatre, jo el combato. És a dir, el feixisme de dreta o d'esquerra se l'ha de combatre, no cal ni debatre. Jo puc debatre amb col·legues, diguem-ne, que opinin diferent que jo, però que siguin democràtics. Però això és una altra cosa. I les webs d'extrema esquerra, que jo he vist publicats sencers, capítols dels protocols dels savis de Sion, a webs d'extrema esquerra, jo no visito webs d'extrema dreta, n'he vist en webs d'extrema esquerra, entre d'altres la que anomenes i alguna altra que ben coneguda, on també m'insulta una mica de 2 dies. De fet, fa temps que no ho miro perquè tampoc no... Allò, en fi, no. A mi m'han arribat a vestir de nazi, vull dir que... No... Bueno, la veritat,
m'importa 3 pepinos. No? Però com es combat? Escolta'm, mira, no són el problema. Ara, jo crec que l'extrema dreta no és el problema perquè no influeix, i l'extrema esquerra tampoc. El que és un problema és aquesta banalització de les ideologies totalitàries vinculades a l'islamisme que fa l'esquerra raonable. A mi no em preocupa sincerament el que digui el Cabratxo de torn, amb les seves banderetes d'Iran, que espero que tots se'n vagin corrents a viure a Teheran, que es viu fantàsticament bé. A mi el que em preocupa és els meus col·legues raonables que quan parlo amb ells sobre ecologia està molt bé el que diuen, quan parlo de la dona està molt bé, i quan parlen de Palestina es tornen bojos. I aleshores defensen coses que no te'ls defensaríem mai. Aquests són el problema. O sigui, l'extrema esquerra oblida tant, perquè és que ni te'ls miris. És feixisme, feixisme d'esquerres. Sí, jo volia felicitar-te, Pilar, com sempre, ho fas tan bé que fa molt de goig de sentir-te. Jo volia parlar una mica de... Fa un temps van trobar una pedra que deia que potser que Jesús fossi casat, estiguessi casat. És bastant probable, sí. És bastant probable, perquè Jesús era jueu, i si era jueu i tenia 33 anys... Un rabí al temple, Parnassus està casat, sí. Bueno, jo no sé qui, però això s'ha silenciat, vull dir, ja no es parla més. Jo dic per una de les coses que és molt important, Pilar, per una mica descontractar aquest odi, és dir-li, ho he dit moltes vegades, que Jesús era jueu. I això es posen molt nerviosos la gent, els cristians. Perquè, per exemple, jo dic, no, si hem fet la circuncisió del meu nen, del meu net, com a circuncisió? Què vols dir? No, com a Jesús també el va circuncidar. Què vol dir a Jesús? Llavors ja se li trenca tot, perquè nosaltres no vam matar a Déu, vam matar a Jesús. La religió cristiana no va començar amb Jesucrist, va començar molt després amb Sant Pau. Llavors tot això... Va començar amb una conclave on uns quants tios van decidir si era fill de Déu o no i van aixecar la mà, vull dir que és una gran mentida tot això. Perdona, Pilar, vull dir que Jesús era jueu és una forma de dir, escolta'm, com pots tenir tanta judeofòbia si Jesús, el que tu creus, era també jueu, és com nosaltres, era com nosaltres. A mi em sembla important. Hi ha un acudit molt simpàtic, és una mica tontet, però és molt simpàtic, d'una monja com es diu allò quan fan la cerimònia d'ingrés, quan ja ha acabat el noviciat que ja ingressa, fan una petita cerimònia que hi va la família i tal, i entren tot un seguit de persones de la família i entren uns rabins. I la mare, l'abadessa del convent, se'ls queda mirant i s'apropa i diu família de la núvia. I diu no, família del nuvi. Escolta'm, si la cosa més perversa que va fer el cristianisme va ser que va agafar un líder dels molts que hi va haver a aquelles èpoques, un rabí, que segurament va ser un rabí molt important i molt lúcid, que seguia el corrent d'alguna manera de les idees que ja estan en els 10 manaments, que en realitat és un corrent humanista que té molt a veure amb la lectura, amb el propi Talmud que ara anomenaves, és aquesta idea, diguem-ne, de la vida al centre dels xonses, del respecte, la tolerància, això és molt jueu. I aquest que és un home, probablement d'estat messiànic, devia ser en el seu moment, enmig d'una situació d'opressió del seu poble, esdevé un líder social. I el cristianisme aconsegueix fer oblidar que és líder del seu poble, que és un rabí, que és jueu, i el seu poble resulta que és l'assassí d'ell. L'han desprotegit de tota identitat, però és que clar, aquests mites són moltes mentides. Home, també és molt bèstia creure que la Verge Maria va quedar, diguem-ne, prenyada. Clar, vull dir, quan hi ha algú que creu en la bruixalola, deus dir, home, és que els mites cristians també són complicats, no? Però bueno... Però jo crec que al final això ja és poc important, que Jesús fos o no jueu, jo crec que quan volen ja ho saben, però és el que dèiem al principi, és molt difícil destruir un estigma, un prejudici, sobretot si està en l'ADN, en el còrtex mental de tots nosaltres. Ha de ser la darrera, jo ho sento. Pilar, no voy casi ni a felicitarte, no hay tiempo. A mi edad, mi frustración y estoy empezando a descubrir hasta qué punto soy ingenuo. Nací en Barcelona, no podía ir a un colegio público porque no tenía el acta de fe de bautismo que lo daba la parroquia, eduqué en un colegio extranjero, etc. Y después... Saliste ganando, en aquella... Desde luego.
Y luego en mis actividades entre España e Israel, Cámara de Comercio, que tú sabes, etc., puse en relación empresas españolas con israelíes y poco a poco fui creyendo que todo lo que había vivido cuando tenía 11 años y tal, el antijudaísmo, todo esto había desaparecido y que, sobre todo a nivel de empresarios de altura, pues Israel, etc. Y de repente me vi involucrado en un tema entre una gran compañía israelí y una de las dos multinacionales más importantes de España. Y de repente, después de un año de conversaciones, se estropean las conversaciones y en una reunión en Madrid con 6 directivos del mayor nivel de esta multinacional, digo, bueno, pero es que tenéis miedo de los árabes y el petróleo y el embargo, si esto ya se ha demostrado que no. Y no puedo extenderme porque tienes poco tiempo, pero habían 5 directivos. Uno dice, Jaco, despiértate, estás viviendo en la España de los reyes católicos. Y digo, ¿qué quieres decir esto? No, que la España de los reyes católicos continúa viviendo. Aquí los empresarios y tal pensamos, no, los israelíes, alta tecnología, sí, saben mucho, son grandes científicos y tal, pero nadie va a ayudar porque sigue estando despierto. Y yo me quedé frustrado y pensando cómo es posible que en este nivel de ejecutivos de tanto nivel, y luego hay otro que dice, sí, corroborando esto de que España es la España de los reyes católicos y hay una prevención contra los israelíes porque son judíos y contra los judíos esto está vivo. En España en este momento. Jaco, tots els prejudicis són molt difícils de treure. Ara no toca avui, però si parléssim del sexisme, és a dir, com és possible que encara a hores d'ara, per ser dona, hi hagi molts milions de persones al món que no tinguin cap dret. Cap dret, És a dir, i passa. Com és possible que tants col·lectius que tinguin a veure amb algun tipus de diferència social hagin patit tant, no? I això és així. Jo crec que l'estigma jueu, l'antisemitisme, és el més profund de tots, si més no a Europa, és molt profund. I arrencar això ens costarà molt de temps. Però jo crec, sincerament, que el problema principal que tenim sobre l'antisemitisme al nostre país, Polònia seria diferent, per exemple, no té a veure ja amb Isabel la Catòlica. Crec que té més a veure amb les idees de solidaritat, de progressisme, de lluita no sé què. És més profund, a mi em dóna més feina això i jo crec que tota la gent que ens dóna molta més feina. És a dir, cada vegada que portem un israelí tenim un pollastre. Vam portar un pobre nano que ha estat 4 anys en un forat, no sabent cada dia si el matarien, dels 19 als 23 anys, a veure un partit de futbol perquè l'única cosa que tenia era pensar en el Barça i ens van voler boicotejar. És que no hi ha ni els mínims de caritat. Vull dir que, clar, també t'he de dir que quan els bufes una mica tots aquests espanten. També van fer el boicot a la NOA. A la NOA! Entre altres coses perquè tots aquests grupets que feien el boicot a la NOA tenien diner públic de l'Ajuntament de Barcelona per part d'un partit polític, ara ja no hi és. Ja no hi és el govern. Aquestes coses també cal dir-les de tant en tant. Pilar, moltes gràcies. Et tinc que fotre fora.